Ei! Hola, què Hola! tal? Benvinguts i benvingudes un dia més a lo Pixtec. Bona vesprada. El vostre mega podcast en directe, en diferit, en com vos done la gana, de tecnologia, videojocs, de píndoles que diu la Simmer, de jo no me recordo com ho dia i sí que dona igual. Vamos, que vos estalviem la feina de llegir les notícies de la setmana i les comentem. I la morralla, bàsicament vos portem lo que realment considerem que val la pena. O que considerem natros que val la pena. Ja ho he dit bé, realment sí, però considerem... Tria nostra. Però he dit considerem, no he dit que sigui així. És a dir, això que vol dir que pot haver-hi coses més interessants, però que Segur. nosaltres considerem que pan esta setmana no toca. O panatros, pues mira, ja està, que no passa res. Bueno, si no, no estaríeu aquí ni mos estaríeu escoltant. Bueno, ja sabeu, vos fem un resumet de lo que hem trobat interessant aquesta setmana en el món tequí i del món dels videojocs. I ara la gent que ens està escoltant via podcast també estem en directe a Twitch, així que en algun moment potser se mos escapa alguna cosa, però no mostrarem res que vosaltres no poguéssiu saber. Bàsicament no mostrem mai res, només mostrem les nostres cares. Pues sí, Perquè això és un cert. videopodcast a l'úst, o un videocast a l'ús. I intentarem que si hi ha algun comentari interessant al xat també poguéssiu ser partíceps aquells i aquelles que ens esteu escoltant ara mateix des de les diferents plataformes com Spotify, YouTube. i Anchor. Bueno, Anchor ja no el gastem. Anchorstify. Ja no el mencionem, Anchor. Anchor Spotify. Però ahí està. I a YouTube, que recordeu que tenim canal exclusivament de lo Pixtec. Ja no està en les llistes de reproducció de Cimer Valenciana. Que per cert, us anava a dir, se m'acaba d'ocórrer que si estàs corrents ens pots escoltar. Si te'n vas al gimnàs, lo típic, una horeta d'exercici, mos pots escoltar i te fiques al dia. I ara mos estan escrivint pel xat de Twitch per a aquelles persones que mos esteu escoltant, perquè estava entrant la gent i també se mos han subscrit. Això què vol dir? Que si teniu el Prime de manera gratuïta vos podeu subscriure per a continuar creant, per nosaltres poder continuar portant coses novedoses i continuar creant contingut en aquest canal i donant suport. I en el cas que no tingueu Prime però mos escolteu a l'Spotify, no sé si vos podeu subscriure, diria que no, però escolteu-mos Seguir i moltes donar m'agrada. vegades, claro que sí, doneu-mos àudios. Ara sí, de nou, bona nit i bona a totes i a tots els que esteu entrant i mos esteu escoltant. Esperem que gaudiu de totes les notícies i que portem aquesta setmana, i recordar-vos que tenim una petita estructura que és l'editorial, que hem triat un tema interessant, penso, la repassaeta, que parlem d'un videojoc amb el que hem jugat aquesta setmana, notícies, el per si no t'has enterat, que és una repassaeta de les notícies breus. Titulars. De titulars, molt bé, això, gràcies, Briste. I l'agenda i curiositats. Així que si vos pareix, fem un... i passem amb l'editorial. Què tenim? Tous i les tecnologies immersives en el màrqueting comercial. Bueno, vos conte la història d'això. Jo sóc compradora de tous i vaig rebre un correu en el que s'anomenava el Manifesto Immersive Experience. Sí, la marca Tous de joieria, per si algú no la coneix, bueno, joieria que fa de tot, en veritat. Ara també fan bolsos, també fan, bueno, de tot. D'estil, marca d'estil. Bé, però principalment Tous és coneguda per l'osset, el típic osset de Tous. Què passa? Que em vaig entrar allà i me vaig trobar com un Second Life, ¿vale? Un Second Life on mostraven esta nova col·lecció, ¿vale? De manera de com a realitat augmentada, no, seria millor realitat virtual sense ulleres. És a dir, Tous... Ah, per cert, i me va emocionar per un altre fet, i és que estava en català. Vaig dir, ostres, me posava espanyol, català i anglès. I vaig dir, hòstia, a veure si només és la pàgina web, però no. Vaig entrar a l'experiència immersiva d'aquesta nova col·lecció de Tous i vaig veure que fins i tot l'explicació de dins estava en català. O sea, me pareix superinteressant. Bueno, com a marca catalana està bé que tinguin el català en compte. Digo jo, que està clar que són internacionals i s'han d'adaptar a multitud de llengües, però De fet, més per a Tous.
Perfecte. Tecnologies immersives per al màrqueting comercial i a banda d'això en català. Després, si me dona temps aquesta mateixa nit que estem aquí gravant el podcast, la gent que mos escolteu ho veureu després, a posteriori, al meu perfil de Twitter penjaré, i a l'Opixtec, millor dit, ho pensarem a l'Opixtec, vos ensenyaré com s'entra i com podem veure el tema de les llengües. El violista m'està mirant amb una cara una mica estranya. Disculpeu-me si me moro pel camí, vale? És que s'ofega. Esperem que no moleste als que mos esteu escoltant m'he mig avui. refredat i és un cacau, això. Bueno, dit això, posarem un enllaç per a que la gent poguéssiu accedir, perquè jo entenc que això és per a totes. Vale? I la veritat és que m'ha paregut molt curiós. No és la primera vegada que s'utilitzen les tecnologies immersives per al màrqueting comercial, però sí que és veritat que este m'ha pareixet supercuriós per el tema de que fa no res vam estar al BAG, al Video Art Game Experience, que per això no vam tindre programa, i allà se vam parlar de tecnologies immersives, intel·ligència artificial i de moltes coses més. El metavers. I el metavers, evidentment. Va ser una xerrada molt interessant que des de l'Opixtep vam fer un tuit, per si el voleu veure. Dit això, aquesta editorial d'avui serà curteta perquè crec que una imatge val més que 1000 paraules, així que podeu veure vosaltres l'experiència o viure l'experiència en aquest cas entrant a l'enllaç que vos hem deixat al podcast i al directe de Twitch. Bien. Canviem de secció? La repassaeta. I què portem de repassaeta? Guilty, l'edició col·leccionista. Diem repassaeta per a la gent que mos escolteu per primera vegada perquè és la nostra manera valencianitzada de dir una review d'un videojoc. Anem a fer un repàs del videojoc. He posat l'edició col·leccionista perquè, violista, que m'he Per què? comprat. L'edició col·leccionista, però... Ah, vale. No sé si la podeu veure, o sigui, la gent que mos esteu veient la tinc just darrere en la secció PlayStation i ara vos explicaré per què. Primer dir-vos que Guild, sí, del Guild vam estar jugant-lo a Twitch, així que la gent que heu vist els directes haureu seguit tota la història de Guild. Aquesta edició col·leccionista i Guild, vale, és de Tequila Works i està publicat per Tesura, però això té tota una història, vale? Guild és un survival horror, així mode cookie cartoon, però que parlem de cookie Perdona, enmig de la foscor. això t'anava a dir. El concepte mode cookie cartoon, això és un concepte teu, no? No, es va batejar perquè n'hi ha un festival Però de s'ha batejat videojocs... cookie cartoon? No, el cookie cartoon no ho he batejat Això jo. t'estic dient i no Però fotem. lo de cookie ve de molt... Estan els survival horrors, estan els de terror, estan els trencaclosques i estan els cookie cartoons. Però a veure, és que això té molta història per el tema del Walls Home Festival, me pareix que era Walls Home Games, que és on se presenten els cookie jocs, vale? Com per exemple, Unpacking i tot això. A mi Me se'n fa riu, gràcia però és que... cookie jocs, tio, és que no sé. Però és que és veritat, són cookie jocs. En este cas és un cookie joc enmig de la foscor, però és un cookie joc amb estil cartoon, vale? Aleshores és una cookie socarrà. Una cookie socarrà. Ha sortit del forn socarrà, pobra. Violista, tu esta setmana estàs molt amb el tema de les paraules molt... Com ho diria? Molt on fire. No? Estic molt fricaca. Molt fricaca. Bueno, des d'aquí una abraçada a l'associació Vos estimem, de fricassa. la Fricassa de Terrassa, que fan esdeveniments relacionats amb la cultura friki, i que des d'aquí una abraçada i que el seguiu a les xarxes socials. Aquesta setmana o aquest mes o tota la vida. Lo raro seria no veure el violista així, no? Dit això, Guild és una pena perquè ha estat un gran desconegut, donat que va ser un exclusiu de Stadia, vale? I que després se m'ha anat la paraula, reeditar per a les consoles i va néixer com si sigués un nou joc, però en veritat ja existia. I és una pena perquè no ha rebut tot el reconeixement que mereixia, perquè és un jocarro, en tots els sentits. Vale? Combina sigil, acció i xicotets trencaclosques, perquè no... En alguns sí que te pares a mirar una mica i dir me estoy muriendo, però he de dir que la resta són prou fàcils, no? I també té molt de control en quant a la dosificació de la munició, ¿vale? Munició entre cometes, per què? Perquè no, és una xiqueta, Sally, la protagonista, que està buscant a sa cosina,
i no necessita cap arma, però té una arma especial que intentaré no fer spoiler, que amb aquesta pues, intenta combatre la foscor. He de dir que si sou jugadors i jugadores del gènere de terror, survival horror, vos recordarà altres videojocs, no? Així que la seva ambientació i gameplay és molt estil Silent Hill, una mica d'Alan Wake i Devil Within i coses així. Este joc, a més, juga amb la inseguretat o amb la incertesa, en el sentit de que tu pots veure que n'hi ha llum, però això no t'assegura que estiguis en una zona segura, ¿vale? Així que juga una mica amb la foscor i la llum per a que tu veigues amb inseguretat al llarg de tot el joc, no? De tota l'aventura. A més, per acabar una mica la repassadeta de Guild, té un component emocional i social molt potent, ja que tracta el tema del bullying a l'escola, en aquest cas en l'adolescència o en la preadolescència. A més, també és molt important, com jocs, per exemple, com és de Supermassive Games de la saga Dark Pictures, en què la presa de decisions vehiculitzarà una miqueta la decisió final, ¿vale? que definirà aquest final de la història via dos camins. ¿Vale? I pel que fa a la narrativa, la veritat és que té una narrativa molt bona i meravellosa en quant no en la foscor del joc, perquè a vegades dius narrativa meravellosa, però això no vol dir que sigui una narrativa de ai, que bonico tot, no, és una narrativa xunga, ¿vale? Que, pues això, una narrativa meravellosa pel que fa al fil conductor de la història de Guild. I en l'edició col·leccionista, que en aquest cas només està per a PlayStation 4 i PlayStation 5 i PC, hem tingut moltes cosetes molt xules que tenen a veure molt amb la història i el lore, per dir-ho així, del joc. Així que no vaig a desvetllar-vos res, que si ho voleu veure, aneu al meu Instagram o a Twitter, que ho teniu publicat. Violiste, tu vas veure Guild al final? No. No sé si vas poder veure alguna coseta. No me'n recordo, però diria que no. El de la xiqueta i el bullying està No, molt interessant. me sona que no. Podries jugar. El que pot ser no és el teu estil, perquè tu eres més Sí, de jo, Rime, mira, Arise i tal. Això. Song of Nunu. Per exemple, els meus estils són molt trencaclosques, molt bonicos, en banda sonora espectacular i colorits i poca cosa més. Bueno, sí, curses i l'Spider-Man, Marvel's Spider-Man, que el tinc ahí per a quan tingui temps de jugar-lo tranquil·lament, sense pressa i papetar la Play. Bueno, que hem tingut la eixida ja de Forza Motorsport. Ah, cert, correcte. I també hem tingut la sortida de Assassin's Creed Mirage, que ja l'hem començat a jugar. La cimera al seu canal. Passeu i pegueu una miraeta. A veure si el violista s'anima i mos porta una mica de Forza Motorsport, perquè jo no tinc temps. Claro, que a mi me sobra. No, però tu mano. Tu mano. Sus órdenes. Ha sonat una mica dictatorial, però... Ha sonat molt hispànic. Com el dia d'avui. Això mateix. Sí. ¡A Pilar los libros! I Pilar murió aplastada. I passem de secció. I la secció d'ara és Susana. Que raro. Hauríem de canviar el rotllo. Si la repassadeta és una review de videojoc, tu hauries d'entrar després. I a mi, què me dius? L'ordre el fiques tu sempre. Pues mira, me llitges tu el titular. Pues com faig sempre, no? Ja és possible, m'he esclavitzat. Pa lo que me paga. Bueno, la Símia li toca. Segona actualització per a Redfall. Bueno, si sabeu, recordeu, Redfall és un videojoc inspirat en... Per mi sempre la inspiració és Missa de Medianoche, una magnífica sèrie que hauríeu de veure, perquè és una illeta en la que han aparegut vampirs, ¿vale? I se li ha parda. Ja està, no vaig a espolitzar més. És un rotllo Left 4 Dead i aquestes coses, o Dead by Daylight. 4 jugadors, multijugador online... O sea, és que no, crec que ja vam fer una repassada d'això, ja vam parlar i sí que no m'ho vull enrotllar molt, perquè hem tingut segona actualització del joc. Com, per exemple, mode rendiment per Xbox Series XS, que ja era hora, perquè mare meua, quin drama amb el joc, però és un jocarro, però un drama amb el renderitzat i bueno, molts de bugs, etc. A mi m'ha sorprès que és que han posat moltíssimes coses, però només anem a mencionar-vos les principals, ¿vale? Com per exemple que han eliminat el sigil, n'hi ha nous ajustaments o modificacions per al comandament per al joc, de cara al joc, i molts de canvis que són dins del propi gameplay i l'experiència de joc a l'hora de l'apuntat, el tema del nostre acompanyant Remy,
que és com un Alice, com una... Se m'ha anat el nom, la xiqueta que hem de salvar en Resident Evil 4, o sigui, una fan de Resident Evil, se l'acaba d'oblidar el nom. Era una mica un NPC pesat, Una mica com tu. Després el tema del combat, que en algunes zones... Ha passat de mi, la Simer ha passat de mi. No, perquè m'està dient pesada, és molt mala persona. Bueno, Bribón també ha canviat en algunes coses del seu gameplay i l'entorn també s'ha millorat, com altres referències de... Mira, just tenim a Claire en el chat, que és una de les companyes amb les que juguem en el multijugador Redfall, i bueno, n'hi ha moltíssimes coses que si vos dic vos spoilejaré, així que he intentat fer-ho el més per damunt possible, i si no heu jugat encara a Redfall, doneu una oportunitat perquè a més han ampliat mapa. Jo sí que vull spoilejar una mica, i és que per a tots aquells que ens estan escoltant i no poden veure'ns, en el chat ens han dit guapos. Gràcies. Gràcies. Cuidao que jo m'ho crec tot. Disculpeu l'espoiler. Jo m'ho crec tot, Però què tenim ara? Ara tenim un pas més per garantir el català als videojocs. Molt bé, i és que tenim l'acord del Consell d'Administració d'Oficina de Suport a la Iniciativa Cultural, que ha aprovat les bases específiques per a la concessió de subvencions per a la incorporació de la llengua catalana a l'àmbit dels videojocs. Esta última dècada no, però estos últims 3 anys sí que és veritat que hi ha un gran moviment a nivell empresarial, a nivell formatiu i a nivell social i a nivell d'administració pública, en el que s'estan prenent en sèrio que una llengua com la catalana, que està parlada per més de 10 milions de persones, també ha d'entrar i no ha de ser una llengua de segona, sinó més bé una llengua també de primera i atractiva per a la indústria del videojoc. A mi me fa gràcia, perdona que te talle, però també de primera, és a dir, realment és que no mos hauríem ni d'estar plantejant, això ja és a títol personal, disculpeu-me, no mos hauríem d'estar plantejant si primera, si segona, si res. És a dir, directament que es consideri el català com es considera qualsevol altra llengua, punto. Però no és així. Clar. I com no és així, hem d'estar reclamant-ho constantment com que puguem veure el català també com una llengua atractiva. De fet, Dona corda al català. En estos últims 10 anys estem arrimant-nos o apropant-nos si no m'equivoque, al centenar de videojocs. Arrima't al català. Jo li estic parlant d'un tema serio. Perdona, però és que com has dit que... Com era? Atractiva. Has dit una llengua atractiva i jo m'estava imaginant el català. En esta última dècada ens estem arrimant més o menys o apropant al centenar de videojocs que estan traduïts i localitzats en català, així que és una bona notícia. Hi ha iniciatives socials que han sorgit de les comunitats o de gent que li agrada els videojocs per a poder localitzar i traduir els videojocs en la nostra llengua, i encara continua en augment. Estaria bé que al final sigueren els propis estudis els que donaren el pas i no siguera per pressió social, però al final si no se fa pressió social no se pot aconseguir, així que és un peix que es mossega la cua. Per defecte en Linux ja fa temps que succeeix això. De fet Linux, per a tots aquells seguidors de Linux ho sabreu, per a totes aquelles persones que potser falta una mica d'indagar una miqueta més, totes les distribucions de Linux tenen per defecte una traducció bàsica i ja vos he de dir que prou completa perquè la comunitat la manté a les principals llengües regionals. Sigue valencià, sigue català, estem parlant del bable, estem parlant del galec, de l'occità, de l'euskara, estem parlant d'infinitat de llengües. És que saps què passa? Pues he compartit a la gent que us esteu escoltant, tindreu l'enllaç a la iniciativa, o sigui, a l'aprovació de les bases, i és que hauria de ser tan normal, però bueno, com no és normal, Violiste, continuarem lluitant per la plena normalització amb espais com Saga, les comunitats catalanoparlants, programes i premsa especialitzada en català de videojocs, i continuarem i reclamarem que volem jugar en català. Ahí teniu l'aprovació de les bases, és per a empreses o persones a nivell jurídic que puguen, que vulguen o que tinguen un videojoc ja creat, que vagin a crear-los, un DLC, etc. Llegiu-lo molt bé perquè és, ja sabeu que el llenguatge administratiu és complicat, ¿vale? I bueno, estaria bé algun dia fer un monogràfic d'això, però malauradament això és això és un podcast i volem que gaudiu de les notícies. Passem a la següent notícia. Es filtra la possible data de llançament de l'esperat DLC d'Elden Ring. Vale,
i després tornem a la següent que t'has saltat. M'he saltat una notícia? Vale, doncs després torno a la següent, no passa res. I la gent que esteu escoltant el podcast, que sapigueu que hem rebut una raid, que ja us vam explicar l'altre dia que era una raid del gran YesTV, així que moltíssimes gràcies YesTV, que apareix així amb la seva genteta per escoltar el podcast d'avui amb les notícies del món dels videojocs. Molt bona nit, Tete Junior i Aitor. Gràcies. Acomiadaments a la indústria del videojoc l'any 2023 i com estàvem escoltant vora els 6.000 acomiadaments. Això és molt trist per a la indústria del videojoc perquè per una banda estem aconseguint moltes coses però per una altra estem veient com està sent un any molt dur per a la indústria. Sí que us he de dir també que si no m'he saltat. Sí, m'ho he saltat. Què t'ha passat? Pues que m'he saltat a la notícia que tu t'has saltat. Vale, doncs no passa res. Vora 6.000 acomiadaments a la indústria del videojoc aquest 2023. Bueno, ja vos havia fet la introducció. No és risa per lo que ha passat, sinó risa perquè mos hem colat de notícia i jo estic seguint el guió i el violista se l'ha saltat. Però no passa res, violista. O sea, a veure. És a dir, la culpa al cap i a la fi és meua, no passa res. La culpa és del violista, que sempre li entra a tots quan estem en directe. El violista, no sé si t'has donat compte, que avui té una miqueta de gripasso. Però bueno, no passa res. Com no me queixo, no s'entera. Bueno, tornem. 6.000... Hòstia, la risa esta de filla de fruta, ho heu vist? La cara Ho heu era escoltat? èpica. La cara era... Mentre se'n ria del rotllo te masticaré i escupiré. Soc una bruixa. Ja ho sé. Bueno, dit això, tornem als acomiadaments, que és veritat el que estàvem comentant. Després m'acomiadarà a mi, no passa Que res. és un any molt dur per a la indústria del videojoc, però per una altra banda estem veient que estudis independents principalment estan obrint ofertes de treball sobretot per a perfil júnior, que moltes vegades és els que més costa de poder introduir dins de la indústria del videojoc perquè demanen experiència alhora que demanen formació i és com, perdó senyor, és que encara no mos ha donat temps perquè no mos han agarrat per a poder tindre experiència i formació suficient, que és el que demanen. Dit això, vos recomanem per a la gent que esteu estudiant l'àmbit dels videojocs o futurs professionals de la indústria que seguiu espais com FemDevs, Devicat, Cultura Digital de la Generalitat de Catalunya, entre altres, per estar al dia de les noves ofertes de treball del sector. I ara sí, violista. Següent. Es filtra la possible data de llançament de l'esperat DLC d'Elden Ring. Shadow of the Earth Tree, que ja es va anunciar al perfil oficial d'Elden Ring el 28 de febrer. Elden Ring, dígame. Elden Ring. Encara no vaig fer aquest àudio per a quan jugava a l'Elden Ring. No? No. I era un àudio molt bo cada vegada que jugava. Però te'l vas fer tu o... No, vas ser tu i No, jo no, volia però agarrar la teua veu. vale, però jo... No No, vaig que fer. pensava que havies fet tu, que en la veu està així aguda com has fet ara, i dic no me'n recordo d'haver... Es comenta que s'hauria filtrat en una font no oficial, això cal recalcar-ho, però normalment aquestes fonts des que veiem a Twitter per norma general s'acaben complint, que la data de llançament del nou DLC, que ja se va anunciar, com us he dit abans, seria per a febrer del 2024 i, a més, este anunci, més una miqueta més de contingut de lo que serà el DLC i el seu lore, apareixeria en The Game Awards, que ja sabeu que ja han posat data per al desembre, pel pont de desembre, que malauradament no ho podrem fer seguiment, però bueno, no patiu, que hi haurà canals en català que sí ho faran. Així que Elden Ring, ja sabeu, el Souls-like que a mi me va treure de cap però que estic enamorada, esta font mos comenta que sortirà el DLC per a febrer. Bla, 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 bla. No, Via no lliure- canviem de secció, no canviem de secció. No canvio de secció. De notícia. Via lliure per a l'adquisició d'Activision a Europa. Però, perdoneu que faig un incís. A veure, violista. Via lliure després de la nova tocada de moral que va fer en Gran Bretanya fa una setmana? Encara queda aprovar esta setmana l'últim canvi que se va fer. Però això no és impediment per a que Microsoft puga formalitzar l'operació. És a dir, no caldrà l'aprovació de la Comissió Europea per a poder fer la compra final. Ahí n'hi ha un lío patatero, fill meu, de veritat. És que jo ho sento molt, però bueno, ja sabem com mal parat ha sortit PlayStation. Pobre Sony! Una pena que haguéssim d'arribar a aquest punt, no? El divendres 13, de fet, és demà.
És demà quan serà Oh. l'aprovació formal. Divendres 13. És veritat, no ho Fa, havia fa, pensat. fa, fa pureta. Divendres 13. Bueno, la qüestió és que pel que fa a la Unió Europea se podrà continuar endavant per part de Microsoft de l'adquisició i de la formalització d'aquesta adquisició d'Activision Blizzard, i a mi sincerament després de tot això me la pela. A mi el que m'interessa és que agarre Phil Spencer i que canvie tot la merda que hi ha a Activision Blizzard dins i que comencen a rodar les coses com han d'anar, sense assetjament, sense crash, sense res. És a dir, a rodacaps. Que comença a rodar caps, per favor. Continuem. El joc al núvol arriba a PlayStation Sony aquest mes d'octubre. Bueno, ja sabíem que quan va eixir el joc al núvol a Xbox, Microsoft va donar el pas, n'hi havia molts de retractors per part de PlayStation, que bueno, que ja ho sabem. Xbox, els haters de PlayStation, quan surt algo de PlayStation, critiquen, que majoritàriament són Xboxers. Puta PlayStation! I quan surt algo d'Xbox, els haters de PlayStation, que són unos ploriques, pues ataquen a Xbox. Puta Xbox! És que sempre estan igual, això és un drama queen. País per Visca pitjor Nintendo! és pitjor que Gossip Girl. Grr. Apa. Grr. ¿Vale? I a nosaltres que mos agrada jugar a tot, que vos peten. Ja està. Dit això, queridos haters, Seguim en Play. seguim en Play, però un incís amb el joc al núvol perquè només estarà disponible a partir del mes d'octubre, que és el que s'ha anunciat, per a membres premium de PlayStation Plus. Mare de Déu. Sí, és una pena, però només serà compatible aquesta opció per a la membresia. És a dir, que el plus estàndard i el plus no sé què, miau, miau, Essencial i extra miau. Pues vos aguantareu, xavalotes. no podrà ser. Però bueno, és una pena, però a lo millor perquè també estem acostumades al format d'Xbox, ¿vale? I bueno, no tenim tantes opcions de pagament, sinó simplement hi ha una forma de pagament. Eixe mega super Game Pass que t'arriben jocs AAA de primeres? Bueno, últimament una mica fluixet, però sí. Però bueno. Però bé, no passa res. Nosaltres estem contents igual i també estarem contents amb PlayStation, que a més, a banda d'anunciar el tema del núvol, també han obert l'accés a demos de la PlayStation 5, nous videojocs també per a mensuals per a la PlayStation Plus, ¿vale? I que a Europa arribarà el 23 d'octubre i ja estaria, sí, no? 23 d'octubre a Europa per Star Plus. Això també permetrà també fer captura i gravació de vídeos de 4K, o sigui, de més de 720, que era fins ara, me pareix, si no m'equivoque, que és el que podíem tant emetre en directe com fer gravacions i captures. Encara? Sí. Hosti, que fort. Jo pensava que ja havien Però si actualitzat pagues, a tens 1080. Sí, pagant. Però 720 és el que almenys els que no teníem. Sí, jo recordo quan feies directes en pandèmia amb la Play, només podies fer a Twitch en 720. Després ja vaig poder passar, quan vaig pagar el PlayStation Plus, a 1080, però ja si no tens les altres categories de pagament no pots ampliar a altres opcions de resolució d'alta qualitat. Vale, i anem a l'última notícia que també té a veure amb PlayStation. Nous modelitos de la PlayStation 5 pa aquí d'un meset. La PlayStation Slim s'ha reduït i tenim encara és més lletja. Ha fet dieta i s'ha quedat com un filferro, pobra. Sí, perquè de bonica res. Però bueno, ja sabeu que en esta casa la forma que té la PlayStation 5, pues la veritat és que no mos agrada. No per res, sinó perquè és molt lletja. Jo sóc fan de la PlayStation 4 i de totes les seues formes i és una pena perquè, ja vos dic, els colors, les llums i, o sea, el blanc, blau, elèctric i negre és bonic. El concepte SpaceX d'Elon Musk és correcte, no? Sí, això mos agrada. No? Però el format que té pues no mos agrada i els alerons pues menos. Es posarà a venda al mercat a partir de novembre i un dels canvis més destacats és la seva reducció de tamany en un 30%, entre un 24 i un 18% del seu pes habitual, segons si té la unitat de disc o és digital o versió digital. La venen com una opció més flexible i amb més opcions per als seus jugadors i jugadores, que no ho dubten, no ho posem en dubte, però la veritat és que, bueno, continua sent igual. Primer arribarà als Estats Units i després a la resta de regions i territoris, com sabeu, la unitat de disc que serà Ultra HD Blu-ray i tindrà un preu de 549 euros i la Digital Edition serà de 449 euros. El suport horitzontal es vendrà per separat, tindrà un preu de 30 euros.
I res, poca cosa més a dir, ja veurem com funcionarà i ja veurem les primeres opcions. Comentem un moment el xat. Tenim el xat perquè la gent s'ha animat. Bona nit a totes i a tots. Hem acabat la part de videojocs, però m'agradaria dir-li hola a Baladre, a Machinito, crec que ja està, no m'he deixat ningú més, i que el Baladre s'ha ratllat perquè ha vist la mateixa habitació en 2 versions diferents. És un costat i l'altre, bàsicament. La Simmer té el seu color fúrcia que li agrada molt i jo tinc el color blauero molt valencianot. Una fusió. Bueno, dit això, violista, canviem de secció. Vale, Quan me digues. si te fa il·lusió. Li tiro. Escolta, que per si no t'has enterat... Perquè així es diu aquella secció que tenim a l'Opixtec per a llegir-vos titulars. Com ho fem? Com vols Pues tu les fer-lo? teues, jo les meues, tia. Mare meua! El conseller delegat de Unity, John Rizzitiello, renuncia immediatament. La notícia arriba setmanes després de que la companyia va invertir el rumb sobre la seva polèmica nova estructura de tarifes basada en drets d'autor per als desenvolupadors de jocs. Mare de Déu, t'ha quedat saliva? Bé. Esta és meua? Sí, no? Vale. Ja És hem tallat veritat. el ritme. Perdó, Això no pot perdoneu, perdoneu. Fa 2 dies, fa un parell de dies, rebem una notificació d'Xbox. És a dir, que els clips de joc o que les captures de pantalla que es carreguen a la xarxa normalment de l'Xbox, a partir d'ara se suprimiran cada 90 dies degut a la nova normativa que, per cert, entra en vigor a partir de gener 2024. I si no voleu que vos passi això, lligueu el OneDrive i descarregueu totes les imatges de l'Xbox al OneDrive. I se guarden automàticament, per cert. Pues eso. Dies darrere, nou pepinòfon de Google. Per si no ho sabeu, ha sortit el Pixel 8, el Pixel 8 Pro, a més del Pixel Watch 2... Bueno, bàsicament, característiques del nivell a un preu alt, ja ho sabeu, però ajustat per a lo que són i comparant amb la resta de telèfons de referència. Compra disponible, per cert, a partir d'avui. Ja sabeu. Vinga, butxaca. Seguim. El correu de Windows se'n va. El calendari i els contactes es convertiran a partir de 2024 amb l'Outlook, la nova versió de la popular aplicació Office que trigava 10 anys en carregar i en iniciar-se i en enviar un correu electrònic i en aplicar un filtre. Tot s'ha alleugerit una miqueta, realment el redisseny li ha sentat molt bé, però seguirem sense poder disposar de correus natius. Tot i això sí que els podrem rebre a l'aplicació. Fusión. Bàsicament. I me toca a mi l'última. Tira-li. Un assistent virtual per a persones sordes guanya el Premi STEM responsable de 2023. També, aquests guardons han reconegut una aplicació perquè els infants discapacitats intel·lectuals aprenguin a llegir i un sistema de reconeixement de parla per a persones amb afàsia. I passada si no t'has enterat, que això, violista, m'has fallat. M'has fallat perquè això anava d'anar una mica més ràpid. Oh. Culpa meua que sempre estic a la parra, ho sento. Mare meua... I passem amb la secció més tecnològica. I la amb el millor. violista valencià. I la millor. La millor. Anem a... Bueno, ja estamos. Ja estamos. Per favor, quines coses, per l'amor d'Andreu. Comencem amb un símbol. Vale. Què és això? Però llis el titular, dona. Gràcies a aquest símbol podràs saber si una foto ha estat generada fent servir intel·ligència artificial. Doncs sí, bàsicament és que els senyors o senyores d'Adobe, juntament amb la genteta de Microsoft i altres companyies, han decidit que a partir d'ara totes aquelles imatges generades per intel·ligència artificial es distingiran amb un símbol. És bàsicament una espècie de bocadillet d'aquestos de còmic amb una C i una R a dintre. Ni més ni menys. Interessant, sabent avui dia l'ús de les IA, el que estan causant a nivell, tant positivament com negativament. A mi me sembla superguai. A més, va relacionat amb la notícia, amb el titular de després, perquè està bé saber si tu t'has currat una foto o no. Està bé que no pugues guanyar un concurs si una intel·ligència s'ha currat una foto o no, bàsicament. Me pareix perfecte. O sigui, me pareix just. Me pareix just. Qüestió de creativitat, copyright, drets i originalitat, per què no? Mot
Mozilla vol acabar amb les reviews falses de productes a Amazon. Firefox t'ajudarà a identificar-les. Doncs de la mateixa manera que en el seu moment Microsoft Edge identificava, no sé si encara està activa l'aplicació, me sembla que ja la van desactivar, però bueno, potser en les beta encara se manté, i ajudava a identificar notícies falses. En aquest cas Mozilla amb el seu explorador ajudarà a identificar les reviews, o els comentaris, millor dit, falsos de la pròpia plataforma d'Amazon. I ara passem de IA productes falsos, que la veritat és que a nosaltres ens passa una cosa pareguda, podríem dir, que és que vam demanar un joc del mètode Montessori i aquest joc mai va aparèixer, no? Però es va extraviar. Es va extraviar, sí. no? Van dir que va arribar a casa mons pares i no va arribar mai, i després no hi havia manera de tornar a demanar-lo perquè no... Això. I passem a mòbils, que ja sabeu que al violista li agraden, i passem a Nokia. Nokia, cuidao, G42 5G, un mòbil de gamma mitjana, la principal del qual no és només el preu, és l'aposta per la reparabilitat. Cuidao amb això, Doncs sí, la companyia TCL, que va comprar la companyia Nokia fa uns anys, és una llàstima perquè era una de les companyies amb més projecció a nivell de la smartfonia o dels telèfons intel·ligents. Ha creat el Nokia G42, que s'enfoca, per cert, a la seva reparabilitat. Bàsicament estem parlant d'un telèfon de gamma mitjana, connexió USB tipus C, 6 GB de RAM, 128 GB de magatzematge, connectivitat 5G i poca cosa més a dir. És una ideologia més propera, diguéssim, al mercat del propi Firephone, ja especialista en els telèfons reparables, i que, per què no, Déu-n'hi-do les capacitats que té. Cal dir que tindrà un processador Snapdragon 480, que és una mica limitadet. Dius que per igual per a una gamma mitjana, doncs un 680, alguna cosa semblant, pot ser a l'hora de renderitzar fotografies, a l'hora de processar. Aniria més fluid, però bueno, bé, per a lo que és relació qualitat-preu, és un telèfon bastant assequible i bastant recomanable, és a dir, que si qualsevol de vosaltres vol pilleu, per favor aviseu-mos i fem una review, per què no? Nosaltres encantades, I passem de Nokia a Samsung, que presentarà la sèrie Galaxy S24 el gener del 2024 i que tindrà lloc a San Francisco. Curiositats diverses porten a que Samsung cada any estrene els seus bucs insígnia, no? Els seus vaixells insígnia amb la numeració corresponent. Nosaltres al 2022 vam adquirir els S22. El gener de 2023 va sorgir l'S23 i en aquest cas el gener de 2024 sortirà l'S24. Juntament, i segurament, encara està per verificar amb el Galaxy Z Flip 4, el Galaxy Z Fold 4, tots aquests plegables curiosos que trau Samsung, que personalment vistosament són brutals, però que a mi pràcticament me resulten una mica difícils d'assimilar, de pair, ¿vale? Sobretot nosaltres que treballem amb els telèfons mòbils. Bueno, diuen que se barallaran entre els Snapdragon de tercera generació, els 8 Gen 3, i possiblement amb els propis processadors Exynos 2400. Ja veurem com queda la cosa. I ara passem a parlar de portàtils amb una col·laboració entre el projecte Fedora i Slimbook. Fedora Slimbook, un ultra portàtil amb el focus posat en Genome. Doncs, bueno, per a qui no ho conega, Fedora és Linux, ja ho sabeu, és la versió més oberta de Red Hat Enterprise, i per a qui no els conega, Slimbook és una empresa de tecnologia valenciana que s'han ficat d'acord per a fer una col·laboració, com bé ens dia la cimera amb el titular, i treure un portàtil pepino. Un portàtil cogombre. M'agrada dir pepino en este canal. És pepinofon, pepinortàtil, estaria guai. Peniportàtil. Pepiportàtil. Bueno, això. Senyorita Pepis! Doncs bueno, 16 polzades, pantalla 90 Hz, fins a una resolució de 3K, processador i7 de 12a generació, bueno, inclús la targeta gràfica, la GPU, seria una 3050 Ti. Estem parlant d'un portàtil que per a treballar amb el que és Linux sobra, resobra, i per a la edició gràfica i d'àudio és espaterrant, ¿vale? Podreu muntar fins a 64 GB de RAM, el disc dur podria portar fins a 4 terabytes amb SSD, per cert, i pesa
quilo i mig, és poqueta cosa. Cal dir, Ja veus. les coses com siguen, que la gràcia i la col·laboració és amb Fedora. El que vosaltres instal·leu després ja és cosa vostra. Bon apunt, Bon apunt aquest. Però bueno, com podeu veure, cada vegada estem parlant de que l'ecologisme entra també dins de la tecnologia dels portàtils. Mòbils encara no he escoltat que s'unisquen a iniciatives relacionades amb el medi ambient, pot ser? Sí, precisament Nokia per això trau el seu... el que comentàvem ara, però el problema és que és poc recurrent i s'extès poc. Però Fire Phone també. Són mòbils reutilitzables, mòbils que després els dona una segona vida, mòbils que es munten, desmunten i que... Pràctiques Totalment. amables amb el medi ambient. Això mateix. No, és interessant perquè ja sabeu com s'extrau tota la tecnologia per a poder crear-la, ¿vale? Bueno, i ara canviem de secció. Avui la veritat és que anem molt xino-xano i anem prou bé. Espero que la gent que ens esteu escoltant també estiguéssiu passant un bon moment. Un bon ratet. Un bon ratet. Pots dir-ho en barbàric. Ratet. Aquí se permite todo. Hasta el castanello. És com que inevitablement me surten paraules en castellà, però no, això és un podcast en valencià. Gràcies. I ara passem de secció. A l'agenda. A veure, tenim agenda bastant... Tenim agenda repleteta bastant interessant i és que el Festival de l'Aixeta serà el dimecres 18 d'octubre d'aquest any. Per a qui no conegui l'Aixeta, Simer sap el que és. És una plataforma de micromecenatge continu on els creadors i creadors de contingut presenten els seus projectes i la gent pot ajudar-los amb preus molt reduïts a partir de petites donacions de cara al creador-creadora. I res, nosaltres estem a l'Aixeta, no tenim de moment contingut, només estem com a plataforma de micromecenatge perquè l'utilitzem com a microplataforma de mecenatge. Com a plataforma de micromecenatge. Ja està bé, home. Molt bé, carinyo. Ja està bé. Molt bé. Ja La està bé. Simer té el perfil a l'Aixeta, aneu a l'Aixeta, Sí. si no le voleu donar Lo que el prime, volia dir- li doneu 2 euros. 2 euros, escolta, 2 euros. Que facis això al mercadillo. Yeah, A 2 euros. No la gastem com a contingut exclusiu perquè no fem ara contingut exclusiu, abans sí, i allà teniu coses per a veure, però sí que la tenim com a plataforma per a que ajudeu al projecte. Doncs bueno, a partir de les 8 de la tarda, del vespre, de la vesprada, de lo que vulgueu dir-li a la Sala Luz de Gas de Barcelona, tindreu un festivalaco en el que doncs, bueno, tindreu actuacions musicals de Vora l'Aigua, de l'Imsampai, dels Ses Freixas. Existirà el micromecenatge continu in situ, bueno, riures amb el Godai Garcia, el Poni Pissador, més musiqueta, i lectures i recitals de l'Alguer Miquel i, Pau Alavajos. Molt bé, per favor, no dubteu si esteu a Barcelona, passeu per Luz de Gas. Perquè s'ha renovat el projecte i la intenció és donar suport a ell i que continuï existint l'Aixeta. Entrada general 10 euros i entrada solidària 15 euros. El 18 d'octubre, concretament, entre les 7 i les 9 a les cotxeres de Sants, tenim la primera trobada mensual per a desenvolupadors independents creat o dut a terme per Barcelona Game Creators i Indie Dev Day. És una trobada, com bé he dit, de professionals d'estudis independents on parlaran de tots els temes relacionats i que facin falta per a ajudar a aquests estudis, tant com a nous, com a qui vol crear un estudi i ja consolidats com poder continuar ajudant-los. Després continuem amb el Decidim Fest, que és del 18 al 20 d'octubre al Canòdrom de Barcelona, on la temàtica d'enguany és la democràcia, la tecnologia i la IA col·lectiva. N'hi haurà moltes coses relacionades amb aquests termes, però sí que volem destacar la taula que està comissionada per Algo Rights i Digital Femmes i la Fede.cat, on es repensarà el futur de les IA des de les pràctiques feministes. Continuem una miqueta amb el Canòdrom també de Barcelona perquè després del Decidim Fest, el 21 d'octubre, que, si no coneixeu el Canòdrom, és un espai municipal obert i comunitari especialitzat en tecnologies obertes, democràcia participativa i cultura digital. I ahí se farà una de les ja habituals trobades mensuals no mixtes per aficionades, estudiants i professionals de desenvolupament de videojocs de FemDevs, però vull explicar una coseta, que és que
Gameloft Barcelona i FemDevs s'han unit per a crear els FemLoft, que són jornades com aquesta del dia 21 per a parlar de la indústria del videojoc i de dones des de totes les seues vessants a nivell professional. I tanquem, que no és una part de l'agenda, sinó més bé un recordatori, és que l'1, 2 i 3 tenim de desembre a la Farga, a l'Hospitalet de Llobregat, tenim el Saga Saló del Gaming, el saló dels videojocs en català, i allà tindrem una LAN party, que podrem passar els 3 dies completament allà, que teniu les entrades a la venda des de la pàgina de Saga, www.saga.cat, i que podeu també donar suport a les comunitats. Així que vos recomanem que estigueu perquè hi haurà moltíssima activitat. Toma, permetiu-me un apunt. Abans de l'última part del podcast... Comentari del chat. Resulta que tenim una nova o nou seguidor que es diu el podcast para dormir. Moltes gràcies, moltes gràcies. Però és una indirecta? Txan, txan, txan! En nosaltres no vos podeu avorrir. Després passarem a veure-vos i moltíssimes gràcies i benvinguts i benvingudes. Esperem que vos agradi. Ens n'anem a... Curiositats. Però abans... Gràcies, guionista. Una extensió de la transi, xavais? Bueno, curiositats diverses. Una curiositat molt guai que l'altre dia va descobrir la Simmer, que em va passar i que avui hem indagat i que funciona prou considerablement bé. Molt surrealista, per cert. Ojo amb la intel·ligència artificial. Jo no les tenia totes, però ha sigut la llet. Doncs bueno, vos presentem esdubs.ai, és a dir, esdubs.ai llatina, val? Doncs bàsicament és una aplicació a la xarxa per tal de poder doblar mitjançant intel·ligència artificial i en temps real, i en temps real també, vale? Els vídeos del piulador i del YouTube. És curiós, tenim extensió per a Chrome, tenim per a Edge, per a Vivaldi, i en el cas de les traduccions o la traducció simultània automàtica per a directes només està disponible per a Zoom, Teams i BlueJeans. Cal dir que ho hem provat aquesta tarda. Ha sigut una prova una mica enrevesada perquè no pots pujar vídeos, és a dir, no pots enllaçar vídeos de més de 10 minuts, però... Disculpeu, però una vegada estan dintre del marge temporal, no? Del marge del timing, triga una mica, t'envien un correu electrònic dient que ja està el vídeo disponible, cliques i compte. És com el locuendo perfeccionat. Ai, mare meva, el locuendo. Recordeu els vídeos de Fotolog amb el, saps? I el retroblog i el putolog i jo que sé què més? Doncs bueno, era bastant agraït, la veritat, les coses com siguen. Hem traduït un vídeo del valencià al castellà. Per què? Perquè mos ha donat la gana, perquè avui és el dia del senyor, és el dia de la Hispanien. Perdoneu, disculpeu, tenia que fer la prova absurda. Gràcies. Aleshores, hem de dir que s'ha traduït molt bé, molt fidel al que era la nostra manera de parlar, que és molt difícil, perquè clar, si parlem català formal, doncs ho té més fàcil segurament la intel·ligència artificial, però és que nosaltres parlem lo nostre valencià i tot i així les paraules que anem colant i els barbarismes també els ha pillat i els ha ficat a puesto. Curiós, quan menys curiós i molt recomanable, per cert. Així que ja sabeu, si voleu arribar i que els vostres vídeos i el vostre share siga com els d'Antena 3 en la seva publicitat, pues, com a nosaltres traduir, aquí, a Ciber Valenciana. esdubs.ai. L'he posat, ho posarem també a la descripció del podcast que esteu escoltant, ho podreu veure a la descripció, la gent que us esteu escoltant avui, i també ho tenim al xat de Twitch. M'agradaria dir que això és una pràctica que s'ha vist molt a Twitter, perquè la gent, principalment amb el tema del català, gent de fora ha volgut escoltar què passava amb el català i demanava que se traduguera perquè no entenien el que estàvem dient. I a Twitter se va portar molt de moda, per dir-ho així, per a que es tradugueren els vídeos directament. I a TikTok també hi havia una opció, però aquesta concretament, com ha explicat el violista, és com una extensió, se queda com a extensió. I la veritat és que després de provar-lo i que el violista s'aclarís que era una mica amb això, crec que bé. I mos estan recomanant també Clip Opus Pro,
per a generar contingut per a xarxes. Pues, gràcies, ho mirarem i a veure si ho podem portar per al següent Estic en ello, ara entro. Següent Pixtec. A veure de què va. Però per a generar contingut mitjançant intel·ligència artificial, perquè nosaltres el que acostumem a utilitzar és el Metricool, no mos paguen, però farem la publi perquè mos funciona molt bé a manera gratuïta, per tal de programar els tuits i... És l'únic que fem, en veritat, a contingut. El Clip Opus només te dona una versió gratuïta de 7 dies i 90 minuts de crèdits durant aquests 7 dies. Però... El provarem i el portarem el proper dia. Tanquem amb l'última curiositat, Violiste. Sí. Tenim un eclipsi lunar. Per a qui no ho sàpiga, ens arriba un eclipsi lunar, anular, disculpeu. Això t'anava a dir, dic, lunar? No? La meva dislèxia selectiva o interessada és el que té, disculpeu-me. Interessada. La vida és injusta. Doncs un eclipsi anular de sol que bàsicament es produirà el 14 d'octubre i que es podrà veure a Sud-amèrica, Centroamèrica i els Estats Units. Nosaltres no. No a la nostra ubicació, però gràcies a la fabulosa NASA i els seus canals de directes, com bé sabeu que som fidels seguidors la Símia i el Simio, ho podrem veure en directe online. I jo vull dir que nosaltres mirem tots els directes de la NASA. Si algun dia voleu i vos avellís, farem un directe de l'Opixtec i farem un seguiment de la NASA, perquè ja vam parlar en un altre programa de l'Opixtec que tenim en la NASA Plus. Plus, NASA Plus. I espereu un segon, vas a parlar de la NASA Plus? No, anava a parlar del Miura que s'ha perdut. Sí, però espera una cosa. Jo vull explicar-vos que es diu eclipse anular perquè té forma d'anell. Sabeu com el de Ring de la pel·li de terror? Pues igual. Així que és com que el sol només queda l'anell. ¿Vale? És molt xungo, depèn d'on ho mires, però... I el Miura, què ha passat amb el Miura? Ai, mare, pobres. Ja que estem, acabem d'aclarir la situació. Un eclipsi anular, bàsicament, és quan la lluna es fica davant entre la Terra i el Sol, però està tan lluny que no fa eclipsi literal de Sol. Correcte. Vale? Simplement és que es queda l'anellet. Muy bien. Gràcies, Violiste. No, gràcies a tu que ho has dit perquè no ho havia explicat. I tothom qui ens està escoltant, jo no he vist mai un eclipsi anular. Jo tampoc. He vist un eclipsi parcial de sol, he vist un eclipsi de lluna, que és la Terra que es fica i fa pròpia ombra, però no he vist mai un anular, la veritat. Estic pensant, però no hem vist res més que això. De totes maneres, nosaltres estem en una posició una mica complexa en quant a la rotació del planeta per a poder veure fenòmens així, I no res, era simplement puntualitzar com a curiositat també que finalment la missió del Miura 1 coet, era la tercera vegada que ho intentaven. Era la tercera vegada que es va poder llançar, es van poder dur a terme tots els experiments de la primera, segona i tercera fases i el que fora. Finalment no es va poder recuperar, es va perdre en l'Atlàntic. Aleshores l'última fase, que era la reutilització no és possible d'una part o una gran part del coet i el seu fuselatge, no es podrà dur a terme. Quina pena, perquè pintava molt xulo, però bueno, que continuaran intentant-lo, evidentment, però estem parlant d'un cost prou alt. Però és que és com tot, en el fons. Vull dir, clar, per sort o per desgràcia, ara tots els estats tenen carreres espacials, finalment. Hi ha inversions dedicades, clar, o sigui, el primer que arriba a conquistar, no vaig a dir el colonitzar, no vaig a dir, aleshores aquells primers que arriben a conquistar altres planetes, altres llunes i altres coses, pues, se pensen que se n'aniran allí a viure com Battlestar Galàctica, La història es repeteix. On vull arribar és que assaig i error és el que habitualment comporta la tecnologia, no n'hi ha més. En el món científic i tecnològic, malauradament, és així, assaig i error. Bueno, i hem acabat ja, no? 1 hora i 17 segons, xati. No, perquè hem fet un trosset que no toca. Doncs aleshores 55 minuts, va tu. Bueno, moltes gràcies a la gent que mos esteu escoltant. I als que no mos escolteu, gràcies per quan mos escolteu després. Correcte, però jo ja parlo en present amb qui mos està escoltant ara mateixa des de Spotify. Hola.
Hola, Caracola. I els que ens esteu veient a YouTube, deixeu YouTube, veniu a Spotify i a Twitch, home. Que ara a Spotify pots veure vídeos, també. Vos animem també a que mos seguiu a les xarxes socials, als nostres perfils i a compartir amb nosaltres una vegada a la setmana aquestes trobades per la nit per a portar-vos una selecció de notícies setmanals d'informació de l'àmbit tecnològic, de videojocs i alguna vegada una mica científic des d'una vessant prou distesa de natros pavatros. I ja està. I moltes gràcies a totes aquelles que ens veieu als directes, que veniu a fer-nos companyia, interaccionar pel xat, que ens doneu idees, que ens proposeu pàgines, aplicacions, continueu notícies... Continueu així, que mos agrada provar el que mos envieu. I tant, per suposat. També moltes gràcies a vosaltres. I gràcies a tu, Simer, per regir este fabulós programa, per produir-lo, per barallar-te amb l'OBS, jo què sé, gràcies. Que gràcies com sempre, però vos ho recordem perquè mos agrada compartir-ho amb vosaltres. Recordeu que estem jugant a l'Assassin's Creed Mirage, tenim City Skyline 2 que ho portarem en primícia per a mi. El primer dia que surti City Skyline 2, així estaré, donant-lo tot les hores que faci falta i en Sant demà aniré en un Red Bull amb un cafè a la feina, però ve City Skyline 2 i estic emocionada, violiste! No pararà de jugar i de construir, pobreta. Aniran ulleres a la faena. Una transició, bon anem i molt bona nit a totes i a tots. Gràcies, cuideu-vos. Adeu. Adeu.